Bon dia, amics. Què tal? Com esteu una altra vegada? Bé, avui, doncs, un altre dia més de muntanya per estirar una miqueta les cames i enfortir la musculatura, no? Bé, avui estic aquí a Coll d'Ares, estic aquí molt a prop ja, estic ja arribant pràcticament, i vaig a caminar una miqueta més i vaig a veure si intento pujar una miqueta aquí dalt. Veieu que n'hi ha com unes baumes aquí dalt? Doncs intentaré arribar fins allà. D'acord, amic? Bueno, vull dir-vos que és dia 26 del mes d'abril, és dimarts, i bé, doncs, com us comentava, no? A gaudir una miqueta d'aquest dia que fa avui, de sol, no fa gens de vent i fa molt bona temperatura. Ens veiem aviat, amics. Fins ara. Bé, amics, doncs, acabo de pujar des de la pista forestal i he anat grimpant, grimpant, grimpant fins aquí. I ara estic ja en línia, diguéssim, amb les baumes. Les podeu veure, les baumes, aquestes petites baumes, aquests petits forats? Doncs, bueno, doncs és on volia arribar. I ja estic. Anem a mirar alguna d'elles, no? Aquesta és la més gran. Acaba de sortir un ocell de dintre. Ja. Per fi ja hem arribat. La podeu veure? Home, és perfecte per amagar-se aquí dintre, eh? Quan plou. No sé quin nom té aquesta bauma, però bueno, jo li posaré el nom. Li diré que és la bauma del camí d'Eres. Perquè tot això d'aquí és el camí que porta a l'esquerra cap a Eres. A la dreta, baixant, baixant, baixant ja, fins al Coll d'Estanalles. Des d'aquí, com podeu veure, hi ha una vista fantàstica. Has d'anar molt en compte perquè, degut a les pluges d'aquests dies, està tot ple d'aigua i llisca bastant. Bé, ja podeu veure el castell Sapera aquí, que és el castell Sapera. La Casa de la Mata, de la Diputació de Barcelona. Al fons, tot el massís de Montserrat. I bé, podeu veure, no?, a les forats que anem per aquí. Tota aquesta carena. Bauma del camí de les companys. Bé, com si hagi arribat o com volia. Era una miqueta capric, diguéssim, per la gent. Bé, doncs, vaig avançant una mica de més fins a arribar al camí d'Eres, fins a l'esplana d'aquella que n'hi ha, i es muntaré allà. Ens veiem dins d'una estona, amics. Ara tornaré a baixar una altra vegada per arribar fins allà. Fins ara.